Hola, soc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxina, i en aquest vídeo us parlaré del nostre vi sense sulfits, blanc blanc. És un vi natural, com es coneixen popularment els vins sense sulfits, que forma part d'una trilogia que tenim nosaltres de vins naturals. Un d'ells negre, un d'ells espumós i aquest d'aquí, el blanc blanc. La diferència d'aquest vi sense sulfits amb la resta de vins sense sulfits elaborats a Catalunya, sobretot està en el seu concepte. Vol ser un vi de guarda per consumir bastant temps més enllà de la seva barema. Està elaborat amb la varietat xarel·lo o cartoixà, amb vinyes velles, a la Nou de Gaià, amb en Moisès Virgili. És una zona molt pròxima al mar Mediterrani, darrere d'Altafulla i Torredembarra, per tant amb un clima mediterrani de costa. I el que intentem nosaltres és demostrar que els vins sense sulfits, també si estan ben fets, el temps els hi pot donar aquesta elegància, que és l'única cosa que ara els hi falta amb aquests primers que estan sortint, que són una explosió de gustos i sabors fantàstica, i nosaltres intentem, a més, donar-li aquest punt més d'arrodoniment que li dona el pas del temps. Bé, en el tast podreu notar aquest color tan groc intens. Això és fruit del treball que fem amb les lies en el dipòsit. El vi no passa per bota, va de dipòsit, treballa en el dipòsit i després a l'ampolla, i el màxim de temps a l'ampolla. És un vi sec, i a nivell aromàtic sobresurten sobretot els aromes compotats de fruita blanca, sobretot poma, clarament, i també de cítrics. També notem un aroma molt agradable com de mel i també unes notes de fum molt divertides i molt elegants. A nivell de boca notarem el mateix que hem notat en el nas, però, com us comentava, molt integrat. L'acidesa no serà molt marcada, no serà molt punxeguda, sinó que està molt integrada en el vi, que és una de les coses que nosaltres busquem, i té un postgust molt llarg. Per això nosaltres recomanem combinar-lo amb formatges amb una certa curació, també amb plats mariners amb fondo, amb arrossos, amb fideuàs, amb suquets, també, per què no, amb pasta i verdures al forn fetes en una bona estona. Però sobretot acostumem a aconsellar que el prengueu amb molta calma, amb ganes de passar-ho bé, disfrutant del vi, del seu acompanyament gastronòmic, de la companyia, per què no, però rumiant, deixant-lo tastar, tastant-lo al cap d'una estona, disfrutant al màxim del que pot aportar-vos a nivell gustatiu un vi com aquest. Bé, esperem que us hagi agradat el vídeo. Si teniu consultes ja ho sabeu, info@vinspetxina.com, i esperem que tingueu ganes de tastar el nostre blanc blanc. Salut i fins aviat!